Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. Aquesta setmana parlarem sobre la integració paisatgística dels cellers. Coneixerem Llopart, un dels cellers més antics del Penedès. I tastarem els seus vins Clos dels Fòssils i Castell de Subirats. El paisatge és producte de la geografia i de la història, un context que evoluciona i es renova constantment. Cada territori dibuixa el seu propi mosaic que està condicionat per unes característiques determinades. El paisatge és un conjunt de coses. El substrat natural, el clima, el sol, la vegetació, la fauna, però també la construcció humana. Les vies i les viles, els assentaments, les ciutats i l'agricultura que dona forma a la major part del territori. El paisatge del Penedès és un territori on l'agricultura és la base de l'economia d'una indústria, d'uns serveis, malgrat la proximitat a un gran centre metropolità. És un paisatge format de vinya, de cellers, de rierols, de marges, de petites illes de bosc, de petites illes de secà també, format per llogarrets, per pobles, per veïnatges, per masos, tots ells enmig del verd, enmig de la vinya. Un repte de la planificació territorial és mantenir els recursos. En el cas del Penedès, aquests recursos se centren en l'agricultura i en una protecció especial de la vinya. Un repte de l'ordenació del territori és el manteniment dels recursos territorials. En aquest cas, de la vinya, de l'espai de la vinya. El planejament territorial vigent tracta l'espai del Penedès com a d'especial protecció de la vinya. Però això ha de ser compatible amb la producció, és a dir, en determinats artefactes que serveixen a la indústria vitivinícola, els cellers. Existeixen diverses tècniques per integrar els cellers en el paisatge. Avui parlarem de la monumentalització, el camuflatge i la integració. La monumentalització del celler va tenir el seu moment de màxima rellevància a l'època modernista. Els cellers cooperatius, els cellers de les grans marques. És una tècnica que té molt èxit quan està integrada dintre els cascos urbans, dintre de la ciutat, i arriscada quan es col·loca sobre el territori de la vinya. La tècnica del camuflatge consisteix en utilitzar textures del paisatge per ocultar el celler. És difícil trobar exemples purs, ja que implica renunciar a una imatge pròpia i característica. Utilitzar textures, utilitzar formes, iguals que les del territori que envolta l'artefacte. Aquesta és una tècnica que quasi bé mai es presenta en estat pur. Doncs tothom busca una certa expressió de la seva obra. La tècnica de la integració s'aprofita de la forma del territori, la topografia i la vegetació per dissenyar una composició arquitectònica, generant una imatge característica de marca. La integració pot ser d'alguna manera compatible amb les altres dues maneres de veure el problema. Perquè la integració consisteix en aprofitar la forma del territori, en utilitzar la topografia, els desnivells, per tal de situar-se d'una determinada manera, però alhora fent possible una façana o algun element expressiu propi de l'artefacte. Tant el paisatge com el vi són producte d'una percepció sensitiva i, per tant, estan sotmesos a valoracions molt subjectives. El paisatge, al final, és producte de la geografia, de la història, i té darrere ciència i té darrere enginyeria. I el vi també. També és producte de la geografia, de la història, i té darrere ciència i enginyeria. Per tant, en aquest sentit, el paisatge és com el vi, que al final és un producte que percebem pels sentits. Situat a 350 metres sobre el nivell del mar i amb unes vistes excepcionals de la muntanya de Montserrat, trobem l'heretat Can Llopart de Subirats. Aquí
Aquí s'elaboren els productes de Llopart, una de les finques vitivinícoles de més llarga tradició, segons testimonia un document conservat per la família datat del 1385. I nosaltres documentació com a vitivinicultors la tenim des del 1385. Això sí que tenim un pergamí on el Bernardus Llopardi fa una cessió en el seu germà. I aquesta documentació la vam trobar a la masia, que pertany a Llopart, doncs és la documentació més antiga nostra. Actualment Llopart està en mans de la quarta i cinquena generació familiar, tot un exemple de fidelitat a un projecte que es va iniciar ja fa molts anys. Estem ara convivint la quarta i la cinquena generació, o sigui, els meus pares, nosaltres i la sisena que està pujant, els nostres fills, els fills dels nostres germans. O sigui, estem convivint quarta, cinquena i sisena generació. Nosaltres som la cinquena generació des del 1887. Llopart treballa 95 hectàrees de vinya pròpia. Ho fa respectant la natura, intervenint el mínim possible en l'evolució de la vinya. Les vinyes les treballem de forma ecològica. Prioritzem fer el mínim de tractaments i els tractaments que fem són ecològics. Nosaltres fa moltíssims anys que estem treballant de forma ecològica. Fins ara ens vam començar a certificar fa 5 anys, però de fet la filosofia de l'empresa sempre ha sigut aquesta. Als anys 90, Llopart comença a elaborar vi per donar resposta a les exigències del mercat. Doncs de vins n'hem elaborat sempre, eren vins destinats a cava i ens vam decidir a elaborar vins enfocats com a vi tranquil, arran com una inquietud que teníem nosaltres personal i a més perquè també la clientela ens ho estava demanant. Actualment comercialitzen 3 vins, 2 de blancs i un de negre. El Clos dels Fòssils és un blanc de criança que s'elabora des de la Verema del 96 en una finca amb abundants restes de fòssils marins. És un vi basat en la varietat Xarel·lo i Chardonnay. És un vi que criem, que després de la fermentació alcohòlica el criem en bota durant un període d'uns 4 mesos, entre 4 i 6 mesos. I la base són vinyes seleccionades, vinyes velles, amb un potencial d'envelliment molt bo. El Castell de Subirats és un vi negre elegant i de llarga criança, una aposta de Llopart que ha tingut molt bona acceptació. El tercer vi de Llopart és un vi negre, li diem Castell de Subirats, és un cupatge de merlot, ull de llebre i cabernet, en què aquest té una criança en bota mínima d'un any i mig i després està en ampolla com a mínim un any més. Llopart està situat en un paratge de gran bellesa, envoltat de vinyes i amb unes vistes excepcionals. Conscients d'aquests atractius, el celler realitza visites guiades que permeten al visitant estar en contacte amb la terra. El nostre celler està al mig de les vinyes, o sigui, a l'epicentre de tota la finca està instal·lat la nostra bodega. Llavors tenim les vinyes molt properes. El visitant, quan ve, trepitja la vinya, trepitja la terra, toca el cep, toca el pàmpol. Quan el raïm està prou madur, el pot provar. Des de fa uns anys, l'enoturisme juga un paper clau per Llopart. Enguany han renovat la visita i algunes de les instal·lacions destinades als visitants. Últimament hem ampliat la zona l'itinerari de la visita. Quasi al final del recorregut passem un audiovisual on el visitant pot veure tot el procés de la vinya, que clar, normalment la visita és en una temporada i ens veus tot el procés de la vinya amb un audiovisual que s'ha creat ara especialment per a les visites no turístiques, i acabant amb un tast de diferents productes de vins i caves. El singular emplaçament de les seves vinyes i uns estrictes processos d'elaboració defineixen l'estil dels productes Llopart, l'essència d'una terra, unes vinyes i una tradició ancestral. Avui tastarem els vins Clos dels Fòssils i Castell de Subirats de Llopart. El Clos dels Fòssils és un vi blanc de Chardonnay amb criança en bota durant 4 mesos. Aquest és el Clos dels Fòssils de Llopart, un vi fet de Xarel·lo i Chardonnay, amb una criança molt lleugera, un petit pas per bota, amb botes de roure francès. Tenim un groc d'intensitat mitjana,
un rivet grisós amb algun matís ja potser una miqueta més pujat, també de groc, comportament en copa, diguéssim que d'intensitat mitjana, ni molt ràpid ni molt lent. Amb nas tenim l'expressió de la Chardonnay, una varietat força més aromàtica que la Xarel·lo, on ens destaca una miqueta de pinyes, de plàtan. Tenim una entrada suau, un pas per boca prou glicèric i amb un final sec, on aquesta acidesa ens tornarà a preparar per seguir menjant. Estem davant d'un vi molt gastronòmic. Això què vol dir? Doncs que podrem acompanyar-lo de diversos tipus de menjar. En aquest cas podem anar a buscar un peix blau, peixos amb bastant de greix, salmons, un bacallà gratinat amb un all i oli de poma i quedaria molt bé. També ens acompanyarà molt bé formatges de vaca, formatges cremosos. I en el cas dels formatges, com que hi tenim una fruita molt madura, si els acompanyem amb aquell petit toc de codony, ho acabaríem de lligar tot molt bé. El Castell de Subirats és un cupatge de merlot, ull de llebre i cabernet sauvignon de 12 mesos de criança en bota i envelliment mínim de 18 mesos en ampolla. Aquest és el Llopart Castell de Subirats, un vi negre fet amb ull de llebre, cabernet sauvignon i merlot. Té una certa criança, un cert temps en bota i després també en ampolla. Si ens mirem el vi veurem que té un color començant a tirar cap a granatós i amb un rivet que ens comença a recordar una mica el color de teula. Això ens denota aquest cert temps d'envelliment. Amb nas hi trobem aquesta evolució. Comencen a destacar-nos els aromes terciaris, els aromes de la criança, tant amb la bota com amb l'ampolla, els cuirs, tabacs, i acompanyats d'una fruita molt madura, gairebé cuita, com la pruna que posaríem al rostit, per exemple. Una entrada suau, molt elegant, un pas per boca no excessivament pesant, però sí que és un vi amb una tonicitat molt fina, però molt viva, que ens va assecant poquet a poquet i que quan ens l'empassem ens deixa la boca seca un momentet per començar a salivar de seguida. Un vi que ens acompanyarà molt bé amb tot el que sigui aviram del Penedès, sobretot per aquest toc de pruna, si fem el típic rostit amb prunes i pinyons ens hi anirà molt bé. Per servir aquest vi no caldria que agaféssiu un decantador, tot i que anireu veient que la copa va canviant a mesura que el teniu i va agafant una mica més d'aire, però sí que us recomanaria baixar una mica la temperatura. Això què vol dir? Doncs que el posem 10 minutets a la nevera abans de servir-lo per baixar una miqueta les sensacions càlides que tinguem en boca. La setmana vinent parlarem sobre el procés de la vinya. Visitarem Oriol Rossell, una petita empresa familiar que ha apostat per la qualitat. I tastarem els vins Rogaplana i les cerveres d'Oriol Rossell. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.